I ara ens n'anem a directe, senyor director. Tenim el nostre equip a Begoña Perpinyà. On la tenim? Xiva meu, perquè això és un directe de ja ara mateixa, de ja ara mateixa que està passant, que està succeint en aquest moment, i tenim el nostre equip ja ahir en posició. Begoña Perpinyà es troba ja en el joc. Així és que, Begoña, endavant. Molt bon dia, Susana, molt bon dia a tots i a totes. Ens hem vingut avui a l'Alcúdia per tal de conèixer la segona edició de la Fira de Tecnologia Informàtica Intercentres. I per conèixer ben bé els detalls, estem amb la subdirectora de l'IES Els Cèvols de l'Alcúdia, amb Mari Carmen Domínguez, per conèixer tots els detalls. Mari Carmen, conta'ns, què és aquesta fira? Bé, doncs aquesta fira és la segona edició, com tu bé has dit. L'any passat la primera fira la realitzàvem a Navarrés. Som un conjunt d'instituts, si vols que els nomene... Sí, per saber d'on venen, no? D'on venen, així a l'Alcúdia. Tots són tecnòlegs o informàtics. Estem nosaltres, que som els IES Cèvols de l'Alcúdia, l'IES Sant Vicent Ferrer, del CMSI, l'IES Navarrés, l'IES Càrcer, l'IES Senguera, l'IES Guadassuar i l'IES Eduardo Primo. Som en total 8 centres, el qual el professorat som, com ben meditava, els professors de tecnologia informàtica, i pues, avui estem donant a conèixer què fem a classe, què fem a tecnologia o què fem a informàtica en les aules. I a més de donar a conèixer, com ben bé teniu així tots els projectes que fem, també estem realitzant tallers per a que els xiquets es divertisquen i passen un matí diferent, aprenent també, perquè al final el que volem és que aprenguin tecnologia i informàtica. I això és el que fem així. Els hem vist en uns papers amb llapis, bolis. Imagina que es fan les tasques, no?, que durant el dia d'avui, el matí d'avui, van aprenent sobre el que tenim a les taules, que si ja poden pegar vostès una ullada a tots aquestes, a tots aquests projectes, que són una meravella, els que tenim així davant. Què és el que han de fer, no? Quines tasques haurien de fer? Pues mira, en primer lloc han d'observar quins projectes han dut tots els centres, els diferents centres, i després pues, tenen un tríptic on tenen que contestar unes qüestions, però molt senzilletes. Quin és el projecte que més t'ha agradat, quin curs l'ha fet, quin institut l'ha fet, i averiguar un poc com l'han fet. Per a què? Per a que ells vinguin després a classe i ens diguen, va, pues, volem fer això. Clar. I així també pues, aprenguen que hi ha coses diferents del mateix nivell que ells que poden fer. És a dir, també veient les idees que tenen altres centres ens podem nodrir altres centres de les seues idees. Exacte, exactament. I després també anem a fer un Kahoot, que és un concurs sobre la temàtica és què saps de tecnologia. I així pues, n'hi ha un xicot de premi per al guanyador, però nada, res, algo simbòlic perquè ells, pues, a veure qui sap més de tecnologia, quins centres sap més de tecnologia. Un Kahoot que ha preparat l'IES l'Alcúdia Crespins. I això. I d'alguna manera aquestes dates que recolliu a través dels alumnes vos serveixen també de cara a les pròximes edicions d'aquesta fira, saber un poc també com orientar-la i què fer, quines coses innovar, no? Exactament, exactament, aquesta és la idea, vull dir, cada volta millorar i que els nostres alumnes aprenguin, aquesta és la nostra idea. L'any passat la primera fira va tindre molt d'èxit, van anar molts alumnes a Navarrés, així també vegem a molts alumnes a l'Alcúdia avui. Així ha vingut molts més alumnes que l'any passat, així ha vingut 400 i pico alumnes. I organitzar això ha sigut un poc estressant, però bé, al final ho hem aconseguit i crec que tot està així molt bé el matí. I porteu ja, durant tot el matí feu fent cosetes, no? També heu fet alguna volteta d'un esmorzaret. Com ha estat el matí? Sí, doncs bé, en primer lloc els alumnes han anat al poliesportiu a esmorzar perquè estiguin tots junts i del poliesportiu han vingut caminant així a l'Alcúdia, a la Casa de la Solera, que tenim un museu enològic molt xulo i un museu de la música molt bonico. Han fet una xicoteta visita perquè, clar, en el temps que tenim tampoc ha pogut donar pena més. I després ja han vingut així, a la passada de la pista de patinatge, on estan disfrutant dels tallers i visitant les exposicions. Ja els vegem perquè veuen, estan molt interessats en conèixer com funciona cada projecte i com s'ha innovat en cadascun d'aquests projectes. Donar-vos l'enhorabona, Mari Carmen, per la iniciativa. Esperem que molts altres col·legis i instituts l'agafen i s'adherisquen, perquè de veritat que per als alumnes és tot un gust, no?, que puguen gaudir i aprendre al mateix temps. És un aprenentatge diferent. I tenim que entendre que avui dia els adolescents són diferents i tenim que innovar. I això, en això estem. Enhorabona i moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Anem ara a veure també l'opinió, no?, de la regidora d'Educació, Pilar Huertas, que també la tenim per ací. Pilar, molt bona vesprada. Bon dia, què tal, com esteu? Molt bé, conta'ns un poc que has vingut a recolzar, com no pot ser d'una altra manera. No podia ser d'una altra manera quan des de l'Institut Mari Carmen es posa en contacte amb nosaltres per dir que volíem fer aquest encontre, doncs, entonces, clar, l'Ajuntament i jo en particular, doncs, posarem tot de la nostra part que això siguera i siguera bé.
Aleshores, pues, bueno, avui és una satisfacció veure este parc tot ple de xics i xiques. Al vora 400 ens han comentat. 400 molts alumnes, eh? Molts, molts. I este matí jo veia un munt d'autobusos quan han parat en els poliesportius, que han parat allí per esmorzar. I, bueno, pues, una satisfacció veure tot això, que sí. No? Que l'Ajuntament organitza també, claro. Ajuda a l'organització, sí, sí, és important. Totalment, el recolzament total de, per part de l'Ajuntament, en quantes mitjans que es fan falta, l'espai i tot el que han necessitat, el necessiten. Clar que no sí. Pot ser d'una altra manera. No pot ser d'una altra manera. L'Ajuntament de l'Alcúdia sempre ahí, on està l'educació, la cultura, tot. De cara a este dissabte, Pilar, ja vull que també els nostres espectadors ho coneguem, teniu un dia preparat amb moltes activitats en el dia del llibre. Esta setmana la tenim completa, perquè demà tenim l'entrega dels Premis Abril, que se fa el Premi de Narrativa Infantil i Juvenil, que se fa entre els centres d'aquí del poble, tant de l'institut com de les escoles. Entonces, demà per la vespre, a les 6 de la vespre, tenim la entrega de premis. I treballs que han presentat des de gener estan treballant en ell, entonces acaba ara. I luego el dissabte és la Fira del Llibre. Com en guany el llibre cau en mig de les períodes vacacionals, pues queda un poquet abans, ho hem avançat. Però bueno, sí, molta activitat. Este dissabte. Bueno, esta setmana moltes activitats, però no poden faltar este dissabte. Sí, al mateix parc del patinatge, a la Fira del Llibre. A la Fira del Llibre, del matí per la vespre. Nosaltres l'any passat no ens ho perguerem i així n'hi havia una gran quantitat de llibres i d'activitats que era pa vindre i pa gaudir-ho. El matí per la vespre. Per la vespre també hi ha actuacions. Hi ha que arrimar-se. Clar que sí. Doncs, Pilar, moltíssimes gràcies. A vosaltres per vindre. Gràcies. A tu. Ja ho veuen, així despedim aquest directe. Susana, esperem que hàgiu pogut tindre unes quantes nocions més pel que fa a la tecnologia i la informàtica en aquesta segona fira de la tecnologia i informàtica d'Intercentres. Ja els deixem amb les imatges dels alumnes aprenent de la tecnologia i de la informàtica. Te vuestras pasante, Begoña, es que paga la pena anar, pues en este cas a l'Alcúdia, a fer aixòs directes, perquè això està passant ara, en este moment, així és que moltíssimes gràcies, Begoña.